Menorca és l'única illa que no té capital, però pretén aconseguir, a través de la futura llei de la reserva de la biosfera, el finançament extra que ara reben Palma i Vila. Sí, aquesta qüestió s'ha tractat a la plenària del Consell, on el conflicte català ha dividit el vot de l'equip de govern. El PSOE s'ha alineat amb el Partit Popular a l'oposició per condemnar els actes de violència a Catalunya i també el tall sense autorització que es va fer de la carretera general. Els seus socis de Podem i Més hi han votat en contra per l'ús polític que, segons diuen, els populars en volen fer d'aquest conflicte. On hi ha hagut unanimitat ha estat en l'acord de revisar els projectes de finançament per l'impost de turisme sostenible. Es vol donar major pes a les propostes municipals i dels consells insulars que van ser obviades en el darrer repartiment, tot i que el Consell hi va votar a favor. Com pot ser que el Consell de Menorca voti en contra dels interessos de tots els ajuntaments de l'illa a què representa? Com pot ser que la màxima responsable de turisme a Menorca aprovi i benesqui que les inversions que havien de recaure directament en benefici del sector turístic, com estableix la finalitat de l'impost, es desvien cap a altres interessos i inversions que res tenen a veure? Acceptam el text que vostès proposen com a proposta d'acord a elevar a Govern Balear, sent crítics com a Consell Insular en com han anat les formes. Ara bé, insistesc, no amb la intenció que els projectes que hi ha dins l'impost de turisme sostenible caiguin en el buit perquè no siguin possibles d'assumir per una o altra via.